Bon vespre. Comencem el plenari. Ordre del dia, un punt, formació meses electorals. Buenas tardes. Ya comentaros, Real Decret 551/2019 de 24 de setembre es va acordar la dissolució del Congrés dels Diputats i del Senat i de convocatòria d'eleccions per al proper dia 10 de novembre. Vale? Al respecte de formació de les meses electorals, els articles 25 i 50 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General determinen que la mesa electoral estarà formada per un president i dos vocals. En el suport de concurrència d'eleccions, que no és el cas, la mesa electoral seria comú a tots els processos. La formació de les meses competeix als ajuntaments baix la supervisió de la Junta Electoral de Sona. El president i els vocals de cada mesa són designats per sorteig públic entre la totalitat de les persones incluïdes en la llista d'electors de la mesa corresponent, que sàpiguen llegir i escriure i siguin menors de 70 anys. Si bé a partir de 65 podrà manifestar la seva renúncia en el termini de 7 dies. El president haurà de tindre el títol de batxiller o de formació professional de segon grau o subsidiàriament el de graduat escolar o equivalent. De la mateixa manera es procedeix al nomenament de dos suplents per cada un dels membres de la mesa. El sorteig arriba a mencionar que es tenen que realitzar entre uns dies que determina el calendari electoral. En aquest cas ha sigut adaptat i el termini és fins al 23. Es va acordar, vam parlar de celebrar la sessió plenària el dia 10. Vale? Els càrrecs són obligatoris i no poden ser desempenyats per qui es presenta com a candidats. I la notificació deu ser efectuada en el plaç de 3 dies des de la designació i poden presentar-se excuses davant la Junta Electoral de Zona en el termini que la notificació es contempla. Fet tot aquest preàmbul i explicació de per què s'ha celebrat la sessió, perquè és competència plenària, doncs, si vos pareix bé, anem a procedir a efectuar el sorteig públic de la formació de la mesa electoral. La mesa, Atlantis Ribes María Inmaculada, la presidenta, el primer vocal Lledó Pascual Alicia Liliana, titular, sí. Y el segon vocal Fornés Baviera Sergio. Suplents del president Llopis Olengo Òscar i Collinares Lluís Enrique. Suplents del primer vocal Frasquet Gisbert Salvador i segon Bautista Satorra Maricarme. Del segon vocal Collinares Pablo i Galarza Zapata Ángel Osvaldo.
President. El president, bueno, els titulars. Titulars, Quima, Arlandi, Rivera. Ho repetís, president, titular. Arlandi, Rivera, Maria Immaculada. Suplents de president, primer suplent de president. Llopis, Orengo, Òscar. I Luis Enrique Collinares, que seria el segon suplent de president. Vocal, primer vocal titular. Lledó, Pasqual, Alicia Lilian. Primer suplent de primer vocal. Frasquet, Gisbert, Salvador. I... Ese seria el primer suplent de primer vocal i el segon suplent del primer vocal, Bautista Satorra, Maria del Carme. I el segon titular, el segon vocal titular, disculpeu, Fornés, Baviera, Sergio, i els suplents d'este titular, el primer suplent seria Coll, Linares, Pablo, i el segon suplent seria la Larza, Zapata, José... José Osvaldo. Per la mesa B, titular, president, Micó Escrivà, Tomás Ernesto. Primer suplent de president, Santa Pau, Mayans, Francisco Vicente. I segon suplent de president, Olmo Rochina, Sergio. Primer vocal titular, Sabater Santonja, Núria. Primer suplent de primer vocal, Martín Ormeño, María Yolanda. I segon suplent del primer vocal, Seguí Mascarell, Maria Lourdes. Segon vocal titular de la mesa B, Salvador Pérez Blanca. I els suplents, el primer suplent d'esta vocal, d'aquesta vocal, Martín Faus, Miguel Martín Faus, i el segon suplent, o la segon suplent, en este cas segon, Ser Montes, perdoneu, Flores, Sergio. Montes, Flores? Sergio. Hòstia. Bueno, pues ja està el sorteig fet i es tanca la sessió, d'acord?